L'Esport Club Granollers ha encaixat aquest cap de setmana la primera derrota de la temporada després de dos empats en les dues primeres jornades de Lliga. A la visita al camp de la muntanyesa s'ha saldat amb una derrota per 3 a 0 que deixa els granollerins en la 17a posició de la taula. Pedro, al 14, avançaria els barcelonins, mentre que, 10 minuts més tard, Dani Sánchez faria pujar el 2 a 0 amb un llançament inversemblant. Els de càmera podrien haver reduït diferències abans del descans, però l'àrbitre es va en protagonista anul·lant el gol. Doncs els eh, primers 10 minuts que nosaltres no han sortit bé, ells s'han avançat en el marcador i a partir d'aquí bueno, hem intentat poldre fer alguna cosa, però de seguida ens ha vingut un segon gol d'un rebot, una mica jugant una mica rara. I sí que a la segona part l'equip havia sortit bastant millor, però jo crec que aquí hi ha una persona que, que ha volgut també ser protagonista dintre del terreny de joc. Pitar, eh, jo sempre parlo dels hàbits, que possiblement és el més difícil que hi hagi. Però hi ha una cosa que poden controlar, que és el criteri. A partir d'aquí, quan no hi ha el mateix criteri, jo crec que, que, bueno, que, que hi ha influència dins del resultat. A la represa, les expulsions d'Héctor i Joshua van acabar tallant qualsevol tipus de reacció granollarina i el 89, Joshua, el de la muntanyesa acabaria sentenciant amb el tercer definitiu.